fer arribar les produccions i continguts de les grans sales com el Liceu, el Palau de la Música o el Sant Jordi al públic de Cardedeu i Rodalies. Amb aquest objectiu neix el conveni entre el Patronat de Cultura i el Circuit Català de Cinema Digital. Aquest tipus d'espectacles, òperes o concerts molt especials, són espectacles d'un cost elevadíssim i també en uns espais molt específics. Evidentment, doncs, difícilment a Cardedeu es podran mai portar. Però, en canvi, aquesta nova eina, que és la via digital, ens permet gaudir-los a temps real i en directe en unes sales adequades i confortables i molt properes. Un dels grans avantatges serà l'exclusivitat. Cardedeu serà l'únic municipi de la comarca que en formarà part. En principi, podem dir que tenim l'exclusiva de que en cap altre cinema o centre cultural de la comarca, en 15 quilòmetres a la Rodona, no es projectaran aquestes òperes. Per tant, si mantenim una bona afluència de públic aquí a Cardedeu, Cardedeu també serà un altre cop referent i reclam a la comarca. D'ara fins al juliol hi ha 6 òperes concertades, entre les quals destaquen L'Hort del Rin de Wagner o La Dama de Piques de Tchaikovsky. Espectacles representats en teatres i auditoris d'arreu d'Europa, com Bolonya o l'Escala de Milà.